Hola a todos, benvinguts a Nou Exili, la televisió per internet que pretén acostar-los l'actualitat, els temes de més interès de la comunitat valenciana. Avui tenim el privilegi d'estar amb Arcadi Oliveres, catedràtic d'Economia, referent del 15M, ATAC, Justícia i Pau, defensor dels drets humans. Arcadi, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per rebre'm i la meva felicitació a Nou Exili per aquesta iniciativa que penso que és de responsabilitat, al mateix temps és de protesta davant d'una situació injusta i amb la voluntat d'expandir informacions certes perquè la població prengui consciència de com estan les coses. Li ho agraïm. Arcadi, com a economista, primer que res voldria preguntar-li alguna cosa que segurament ens preguntem cada dia tots quan ens alcem. Fins a quan la crisi? Fins a quan està angoixa? Jo diria que fins que nosaltres vulguem. Ah, sí? Sí, perquè resulta que des de començar aquesta crisi, aviat farà 5 anys, les mesures que s'han pres eren completament contràries a les possibilitats de sortir de la crisi. Qui ha pres aquestes mesures? Suposo que d'una manera forçada, però els governs, forçats pels poders financers. I què han fet nosaltres? Hem ratificat en aquests governs amb tota mena d'eleccions, generals o autonòmiques. El dia que canviem a tots aquests senyors, aquells dies potser sortirem de la crisi. Mentre ho fem serà molt difícil, perquè aquests senyors veritablement no ens representen. El que fan és representar els interessos d'aquesta gent que ens ha dut a la crisi. Per tant, el fi de la crisi és nostre. I què ens falta a la gent, a Ciutadans, per dir prou fins a si? No han tocat fons encara? Malauradament no han tocat fons i és trist dir que caldrà que baixem una mica més perquè la gent reaccioni. Perquè tot i que la situació és molt deplorable, és una situació trista i és una situació empipadora, el que és cert és que encara queden un mínim de coixins que fan que la gent tiri endavant. Un coixí, que no és gens agradable, però que és cert, és el coixí de l'economia submergida, que encara amb molt d'atur doncs, permet que la gent visqui, i un altre coixí, que no s'ha d'oblidar en el nostre cas, és el coixí familiar. Molta gent encara doncs, pot subsistir amb la pensió de l'avi, amb el no sé què. El dia en què aquests coixins fallin, jo penso que ja s'estan trencant, aquell dia la situació arribarà a un nivell d'alta desesperació, que aleshores sí que la gent voldrà una resposta immediata. Passant, per favor, una valoració del govern de Rajoy. Com està fent en aquesta crisi? Està prenent les mesures inevitables que s'havien de prendre? El rescat bancari era l'única via possible? El senyor Rajoy i el seu govern, repeteixo, no sé si per voluntat pròpia, però obligats pels poders, estan fent, des de que han entrat en el govern, fa un any i mig aproximadament, just el contrari del que haurien de fer per satisfer els ciutadans. És nefast. El govern del senyor Rajoy és nefast pels ciutadans, absolutament, i només és positiu per les grans fortunes, per les grans empreses, pels grans poders financers. Hi ha moltes coses que s'haurien pogut fer i no s'han fet. Per exemple, intentar una reforma laboral en el sentit contrari de com l'han fet ells, que seria reduir la jornada laboral perquè tothom tingués treball, si no es poden crear nous llocs de treball. D'aquí què s'ha fet? Al contrari, s'ha augmentat l'edat de jubilació, es redueixen les vacances, es fan accions contràries a les que es necessitarien. Per altra banda, s'ha frenat l'estat del benestar. Per què s'ha frenat? Perquè s'ha dit que no hi ha recursos suficients per part de l'Estat. No hi ha recursos suficients per part de l'Estat perquè es permet un frau fiscal de 93.000 milions d'euros a l'any, tal com han declarat els sindicats d'inspectors d'Hisenda. I qui comet aquest frau fiscal? Doncs, per descomptat, la gran banca, les grans fortunes, les grans empreses. I el govern no únicament permet, sinó que facilita aquesta situació. També s'ha fet el govern, doncs una cosa que no s'hauria d'haver fet mai, que és defensar els bancs i salvar-los. S'han destinat 250.000 milions d'euros a salvar la banca. Això és pràcticament el doble del que es destina a pagar un any les pensions. Qui va pagar això? Bueno, qui va pagar de moment hem pagat nosaltres, i estem pagant nosaltres, amb unes rebaixes colossals d'altres serveis. I no faria cap falta salvar els bancs. A Islàndia no els van salvar, i fins i tot quan hi ha hagut protestes per part de creadors holandesos o de creadors alemanys, el tribunal, que és competent en aquest cas, perquè Islàndia no és de la Unió Europea, però sí que és de l'EFTA, el Tribunal Econòmic de l'EFTA ha sentenciat que Islàndia ha fet magníficament no pagar i no salvar els bancs. Una cosa és que se salvin els clients, que s'han de salvar, però aquests en teoria ja els salva el Banc d'Espanya a través del Fons de Garantia de Dipòsits, i el que no cal salvar és els bancs. És més, els bancs han de començar, i ara, afortunadament, ja es comencen a notar alguns casos, a degotejar tots visitant els mitjans, que és el que els pertoca als banquers. Arcadi, crisi i corrupció té algo que veure o són dues coses completament diferents? La crisi va per una part i els casos de corrupció als que estem assistint van per una altra? O van tot
unit. Bé, es poden donar les dues coses. Es poden donar casos perfectes de corrupció sense que hi hagi una situació de crisi. Tots els països, començant per la pròpia Alemanya, han tingut casos de corrupció ben destacats i encara està dimitint fa pocs dies un ministre francès també per casos de corrupció. És a dir, que la corrupció es pot donar al marge de la crisi, però és evident que les situacions de crisi afavoreixen més l'aparició de sistemes de corrupció. I quan en un país hi ha una certa tradició, i és evident que en els països llatins aquesta tradició existeix i s'ha constatat, aleshores aquesta corrupció es produeix amb facilitat. Quin nivell de corrupció faria vostè una valoració del nivell de corrupció que tenim a Espanya? És difícil. Hi ha una institució que es diu Transparència Internacional que mesura els nivells de corrupció. Hi ha països absolutament corruptes, i en aquest cas doncs, podríem parlar jo que sé, de Guinea Equatorial o altres per l'estil, i després hi ha països transparents. Em penso que el màxim transparent és Nova Zelanda, que ens cau una mica lluny d'aquí, però també hi trobaríem països nòrdics, i jo diria que el paper d'Espanya en aquest cas no és massa brillant. No recordo l'índex que ens adjudicava transparència, però si en el món hi ha 190 països, jo diria que devem estar al 40 o al 45 pel que fa al nivell de corrupció. Però en termes només espanyols, en fi, vostè recorda una altra època que s'hagin produït o hagin eixit a la premsa tants escàndols al mateix temps de corrupcions, corrupteles, etcètera? És que són dues coses diferents. Que hagin existit o que hagin eixit a la premsa. Exacte. Que hagin existit, sens dubte. El franquisme era un sistema absolutament corrupte. Del principi a final, corrupte totalment. I per tant s'ha de dir que la corrupció en el temps del franquisme era enorme. I això s'ha de repetir, perquè fa molts anys que ha desaparegut i a vegades no ens recordem. I per tant era un sistema corrupte. Ara, el que és evident és que en aquell temps sortia al diari. Perquè era aquell que ho traia, més aviat, recordo un cas de corrupció, del que el principal responsable es deia Nicolás Franco, que era germà del Generalíssimo, i quan va sortir el cas de corrupció, Palloli, que ell havia robat al Ministeri d'Agricultura i que es deia el cas Redondela, el que va ser escapar en personal periodista l'endemà. Per tant, és evident que aquestes coses eren difícils de fer-les sortir. Ara, que en aquest moment l'haver-hi molta més llibertat d'expressió, que hi és, aquesta és una cosa que hem de reconèixer, aquests casos sortint més a la llum, sí. Que això sigui més significatiu de que n'hi ha més o menys, jo tinc l'impressió que n'hi ha hagut molt. Però, com dic, i com he dit abans, les situacions de crisi faciliten que aquests casos augmentin. Obrim un poquet el ventall a l'àmbit europeu. Faci'm, per favor, en primer lloc, una valoració del que ha passat a Xipre. Bé, ho vaig dir l'altre dia, m'ho vam demanar amb un diari. I, com que el diari era castellà, ho vaig respondre. És un robo a mano armada per part dels responsables de la Unió Europea i els que ells representen, que són els bancs, davant de la població xipriota. Els bancs de Xipre han actuat malament, moltes vegades responent a interessos d'inversors russos, per exemple, en altres ocasions responent a les demandes de Grècia, en altres ocasions responent a les exigències de la Unió Europea, i finalment tots aquests diners que s'han gastat per part de la banca xipriota han acabat sent reduïts en els comptes corrents dels ciutadans. Afortunadament, hi ha hagut un fre per part del Parlament, que ha dit que no se'ls pot fer aquestes quites als ciutadans, i ara aquestes reduccions de comptes només han quedat per aquells comptes que superen els 100.000 euros de dipòsit. Però tot i així, la intenció inicial era treure'n més, i en segon lloc és evident que els diners no es poden treure directament als ciutadans. Casos com aquests ja els hem conegut, de gran corrupció, es van donar a Argentina i en el seu moment es va haver de trencar amb aquesta situació. I ara també es trencaria si es fes el que s'ha de fer, que és sortir de l'euro immediatament. En la seva opinió, aprofita l'euro com a moneda única, és vàlida com a moneda única o finalment es trencaran i hi haurà dos euros, un euro de l'Europa més rica, un euro devaluat? Com ho veu vostè en aquests moments? Bé, ho veig ara com ho veia fa 10 anys, dient que l'euro era un gran error. Un gran error. Que no es podia crear l'euro si no hi havia unes condicions prèvies que el feien factible. I quan un vol que hi hagi una moneda única, necessita que hi hagi polítiques socials úniques, necessiten que hi hagi nivells d'inflació úniques, necessiten que hi hagi dèficits públics únics, necessiten que hi hagi una homogeneïtzació que no hi era. I només els interessos financers, bàsicament d'Alemanya, però no només d'Alemanya, van fer que es creés una moneda que ha hipotecat una cosa importantíssima, que és la capacitat de fer polítiques monetàries. Una política monetària és, sens dubte, de la política econòmica, aquella que és la més àgil de totes, i en els governs els interessa tenir aquesta política. Quan hem entrat tots a integrar-nos a l'euro, aquesta política, l'estat espanyol, o el portuguès, o l'italià, ja no l'han pogut fer més. Aleshores han perdut una gran dosi de competitivitat, perquè tu no pots devaluar, i si no pots devaluar, doncs ja no permets que hi hagi més exportacions, o que vinguin més turistes, o coses d'aquest estil. En aquell moment pots ser competitiu? Sí.
tens un altre sistema de ser competitiu, que és el sistema alemany. Alemanya és competitiva. Per què? Perquè té unes grans dosis de tecnologia, cosa que evidentment no es dona en el cas dels països mediterranis. Per tercer lloc, si no pot ser competitiu per devaluació i no pot ser competitiu per tecnologia, tens alguna possibilitat de ser competitiu? Sí, a la xinesa. I com és competitiva l'economia xinesa? Per uns salaris absolutament degradants i de misèria. Amb la qual cosa, què ha passat aquí? Només cal que mirem les estadístiques. És això el que s'està buscant? S'està aconseguint la pèrdua absoluta del poder adquisitiu dels ciutadans. Si mirem allò que als economistes ens agrada bastant, que és aquelles esferes amb els formatxets, veurem que d'aquests formatxets que teníem a l'entrar a l'euro, de la renda espanyola, la meitat corresponia a rendes de treball, l'altra meitat corresponia a rendes de capital. Ara, en aquest moment, les rendes de capital ja estan ocupant pràcticament les tres quartes parts de la renda dels ciutadans. El capital ha guanyat, els treballadors han perdut. I, per tant, la millor solució, evidentment, seria que ja arribéssim a allò que fins i tot en els cenacles de Frankfurt i de Brussel·les ja es comença a comentar, que és la divisió de l'euro en dues. Un euro més fort, un euro que podrien tenir aquells països que saben que per les seves condicions econòmiques poden respondre, com seria el cas d'Alemanya, o el cas d'Holanda, o el cas de Finlàndia, o el cas d'Àustria, o el cas de Bèlgica, i també després un euro més feble, si algú vol, en pla d'euro, en podríem dir eurito, i en el que hi hagués doncs, Itàlia, hi hagués Portugal, Irlanda, Espanya, Grècia, Xipre, i tots aquests que estem coneixent tant últimament. Arcadi, tinc una pregunta que m'ha encomanat una bona amiga i ara crec que és el moment de fer-la. Mari, pregunta-li a Arcadi, per favor, si ell tinguera en aquests moments 30.000 euros, exactament m'ha dit aquesta xifra, no? 30.000 euros en un depòsit en el banc, què faria ell? No els mouria. No es mouria. Els bancs espanyols són segurs en aquests moments? Sí. I encara els que no són segurs segueixen pagant. A Catalunya tenim una institució que es diu Caixa de Catalunya, que està quebrada des de fa dos anys, absolutament quebrada. Però jo hi tingués diners, que no n'hi tinc, perquè no tinc enlloc, li asseguro que no els trauria d'allà, perquè estic segur que el Banc d'Espanya respondria. Sí. Per tant, si jo tinc 30.000 euros, els deixaria d'allà. I el que no faria són piruetes estranyes, com per exemple les participacions preferents i coses per l'estil que han acabat picant els dits de la gent. Jo els mantindria. Sí. Sé que no tothom actua d'aquesta manera, que jo penso que és la correcta, i des de l'Estat espanyol, per exemple, gent que pensa diferent, ja ha sigut capaç de col·locar a Luxemburg 200, a Luxemburg i a Holanda i a altres països, em penso que són 275 mil milions d'euros l'any passat, el qual evidentment demostra, jo diria, poca correcció. Però, en tot cas, jo els mantindria. És hora d'acabar, Arcadi, però voldria almenys intentar acabar d'una forma un poquet, pues, si és possible, més optimista. Té algo de bo aquesta crisi? Diuen els grecs, precisament tornem a parlar de Grècia, que crisi no únicament és un moment difícil, sinó que també és un moment d'oportunitat. Per tant, hauríem de pensar que aquesta crisi ens ha de fer replantejar. Ens ha de fer replantejar no només l'euro, del que parlàvem ara, sinó aquest sistema econòmic en general, que no és gens bo, ja s'ha demostrat a Europa que no és bo, però que tampoc és bo a nivell mundial. Pensem que ara hem parlat d'uns problemes que ens afecten a nosaltres a la vida diària, que són els problemes derivats de l'atur, de l'estat del benestar, però pensem que també hi ha dos altres problemes que no es poden oblidar. Un és el problema de fam, que pateix el tercer món ara més greu que mai, i un altre, un problema que potser encara no el vivim, però que el viurem d'aquí a quatre dies, que és el problema ambiental. Per tant, vol dir que aquesta economia l'hem de replantejar del tot, de cap a peus, tant pel que fa a nosaltres com pel que fan els altres països. Acaba vostè de plantejar dos temes que serien motiu de dues entrevistes. Sens dubte. Moltíssimes gràcies, Arcadi, un plaer. De res, al contrari, gràcies per permetre'm dir-ho. Que vagi molt bé. Fins una altra estona. Mm-hmm.